El Festival de Música Antiga dels Pirineus clou el seu periple per Catalunya després d'un estiu ple d'actuacions musicals en directe sota l'objectiu de posar en valor el patrimoni musical del territori, amb peces i partitures que s'han recuperat després de centenars d'anys. L'últim dels concerts va tenir lloc aquest diumenge a Camprodon amb Ensemble Lisboa 1740, una proposta de producció pròpia del festival. Això vol dir que el festival no compra el que els venedors de concerts ofereixen, sinó que té la idea i encarrega directament el repertori que vol, amb els músics que vol, recuperant un patrimoni nostre. En aquest cas es tracta d'una missa que va fer Francesc Valls el 1740 pel rei Joan V de Portugal i que com a producció pròpia hem volgut que tanqués el festival. I per tant són els últims concerts i concretament el de Camprodon l'últim. La valoració genèrica del festival és molt positiva, tenint en compte que després de la pandèmia el sector cultural ha hagut de fer grans esforços per sobreviure. En aquesta edició les xifres d'assistència ronden els valors del 2019. Venint d'on venim i amb la pandèmia pel mig i amb un any 2021 en el que no hi havia turisme, en el que hi havia restriccions d'aforament, s'havia d'entrar amb mascareta, reticències de la gent entrar en llocs tancats, etc., que va ser un any una mica catastròfic. Aquest any 2022 gairebé hem arribat ja al nivell del que teníem el 2019. Un any més, la música antiga ha voltat per Catalunya per arribar a tots els racons amb propostes diferents i innovadores.